Aquest any, en commemoració del 8 de març, Dia Internacional de la Dona Treballadora, no podem evitar parlar de la crisi capitalista per les inqüestionables conseqüències que està tenint sobre la classe treballadora del nostre país i, per tant, sobre nosaltres, les dones treballadores catalanes. Recordem que el sector de serveis domèstics i cura de membres dependents de la família és un dels que més concentra aquest tipus de mercat laboral ocult, que no apareix a les estadístiques laborals, i que una gran proporció de treballadores del sector són immigrants que es troben en grau màxim de vulnerabilitat. D'altra banda, per les que no treballem de manera remunerada, que ens encarreguem de les tasques domèstiques i de cura de la família, la crisi suposa carregar sobre les nostres espatlles el pes de les retallades en serveis socials estatals. En resum, fer nostra, més que de ningú altre, la frase apretar-se el cinturó, mentre l'Estat injecta quantitats desorbitades de diners a la banca privada perquè pugui mantenir el seu ritme de beneficis. Reivindiquem la construcció d'alternatives socials sòlides. Sí a la renacionalització d'empreses que només generen beneficis per a unes poques. Repartim la riquesa entre totes les que la creem. Tampoc aconseguirem una situació d'igualtat de possibilitats en una societat que se sustenta en la dominació d'uns sobre les altres, per moltes lleis per la igualtat que es facin. Cal que combatem i destruïm el problema d'arrel, lluny de mesures reformistes, i ens unim per construir una societat més humana i més justa. Per això, el patriarcat, com el capitalisme, no se'l refunda, se'l combat.